L'Unicaja de Màlaga serà el rival del Baxi Manresa en el play-off per al títol de bàsquet, que arrencarà aquest dijous dia 16 a Màlaga en el partit d'anada i que el dimarts dia 21 tindrà el partit de tornada a Manresa. En cas de partit de desempat, es jugarà el dissabte vinent, un èxit rotund que el Manresa s'hagi classificat per poder disputar el play-off en una temporada que, passi el que passi, ja es pot considerar d'històrica. En futbol sala, el Covisa Manresa jugarà el play-off per pujar a segona divisió estatal. Ho farà davant el Picassent, després que els manresans s'hagin proclamat campions de Lliga de la segona divisió B. En bàsquet, el Club Bàsquet Femení Manresa va caure en l'últim moment davant el Gramenet i es va quedar a les portes de poder lluitar per disputar les fases d'ascens a categoria estatal. El programa d'esports Targeta Taronja de Canal Taronja Televisió analitzem amb detall tota la informació esportiva del cap de setmana.